El que m'agradaria aquest vespre és fer dues coses. En primer lloc, explicar-vos quina és la lògica que hi ha darrere de la nostra feina amb entorns innovadors i explicar-vos per què nosaltres pensem que aquesta feina és especialment important a nivell internacional i també ens m'agradaria destacar les conclusions fonamentals i els marcs que hem pogut elaborar, sobretot després de fer tota aquesta tasca que també Ismael comentava. Pel que fa a la presentació, primer m'agradaria introduir-vos a l'OCDE. Com acaba de dir Ismael, hi ha una certa tendència a pensar que nosaltres només ens va interessar l'educació a partir d'enquestes, però això no és cert. Des del primer any de treball de l'OCDE, que es va crear, per cert, el 1961, des del començament hi va haver una feina molt intensa sobre l'educació. De fet, els camps que defineixen aquesta primera feina són la planificació, la igualtat, l'economia de l'educació i la ciència. En aquella època estàvem realment molt preocupats perquè hi havia la crisi de l'Sputnik i els països, els estats membres de l'OCDE estaven preocupats perquè sembla que els coneixements científics dels països de l'OCDE anaven minvant en aquest context de Guerra Freda. Aquestes van ser les nostres preocupacions inicials. El 1968 es va fundar el Centre CERI i no és una coincidència, es va fundar a París perquè hi havia en aquella època molta confusió, però també es pensava que s'havia de plantejar el futur a llarg termini. I aquí va ser quan vam definir la nostra missió. I nosaltres el que volíem era aprofitar els exemples internacionals per tal de poder encoratjar la innovació. Per tant, crec que així teniu una mica un tast del que hem estat fent durant els darrers 40 anys al nostre centre, al centre CERI. I jo crec que la funció del CERI ha estat realment aquesta, és a dir, treballar en grans projectes. Entre aquests grans projectes tenim el Schooling for Tomorrow, és a dir, les escoles del demà, i que es va acabar el 2008, i un altre projecte que és el que us presentaré avui. Bé, doncs primer de tot la lògica subjacent. Per què aprendre? Per què innovació? I per què entorns innovadors? Bé, primer, per què l'aprenentatge? Per què cal aprendre? Crec que pot sonar una mica com una banalitat dir que vivim en una societat del coneixement, en una economia del coneixement. En sentim parlar molt, però malgrat tot, és molt cert, és veritat. Ara bé, quin tipus de coneixement? Perquè si el coneixement és essencial, també ho és l'aprenentatge. I si ens plantegem que l'aprenentatge és important, també hem de pensar quin tipus d'aprenentatge és el que ens interessa. Jo donaré una resposta parcial a aquesta pregunta d'aquí uns minuts. Si tornem una mica a la PISA, l'informe PISA, veureu que s'ha insistit molt en intentar mesurar els resultats de l'aprenentatge. I això em remet un altre cop a quin tipus d'aprenentatge. Perquè entendre, fer enquestes, mesurar els resultats educatius, això no ens diu com canviar l'aprenentatge. És fer mapes de les fites assolides, correlacionar els factors, els antecedents, etc. Tot això no ens ajuda a canviar els resultats. Per això nosaltres pensem que ens hem de centrar molt bé, molt més en la naturalesa dels entorns d'aprenentatge. Un tercer factor, jo vinc de França, on hi ha un cert raonament cartesià, i per tant ara us presento el tercer factor. El tercer factor té molt a veure amb una pressió molt forta en tots els països, províncies, regions, estats, ciutats, per reformar l'educació. Estem patint la pressió per tal que es faci una reforma educativa, i hi ha molts països i moltes regions
institucions i molts llocs que estan una mica cansats de totes aquestes reformes educatives. I, a més, nosaltres pensem que tots aquests canvis, totes aquestes reformes, no necessàriament han portat fruit i que sembla que tot continua igual. En la meva opinió, això ens suggereix la necessitat de abordar l'educació des d'un punt de vista molt més fresc, és a dir, veure com l'organitzem i com ensenyem. Tot això introdueix una mica el tema que més ens interessa des del punt de vista de l'OCDE, que és l'innovació. I per què fer aquest lligam entre l'innovació i l'educació? Una raó principal és que els models familiars i convencionals, dins de tots aquests models, veiem que hi ha molta gent que no està assolint els resultats esperats. I això és una realitat a la majoria dels països, dels 42 països de l'OCDE. Els resultats ens diuen que hi ha molts joves de 15 anys que no assoleixen el nivell 2, que és el nivell mínim en termes de competències lectores que estableix l'OCDE. Doncs resulta que el 20% d'aquests nois i noies de 15 anys no l'assoleixen. Sembla que la innovació ens permet mirar aquests indicadors convencionals i dir: si els models existents no aconsegueixen els resultats esperats, hem d'estar disposats a innovar, hem d'estar disposats i estar oberts a fer les coses d'una manera diferent a com les fem. Però no crec que es tracti només de millorar a partir dels nostres models preexistents. Jo crec que cada cop més tenim una més gran ambició, és a dir, veure quin tipus d'aprenentatge podem crear. I cada vegada més ens estem centrant en dos o tres aspectes que ens parlen de la innovació. I per què ens parlen d'innovació? Doncs perquè ens estem tornant cada vegada més ambiciosos. Al segle XXI ens hem adonat que la nostra societat, les nostres economies són complicades i, per tant, l'aprenentatge, l'educació també és complicat i és molt exigent. Per tant, pensem que l'aprenentatge ha d'anar molt més enllà d'una comprensió convencional que ens parlarà d'aprendre determinats continguts, materials, i hauríem de mirar molt més el que és l'aprenentatge en profunditat, entendre els conceptes i entendre coses que es poden utilitzar en diferents contextos. Aquestes competències que s'haurien d'assolir són competències del segle XXI i aquestes competències serien fonamentalment la resolució de problemes, la innovació, la creativitat, la capacitat de treballar en equip, el que seria l'esperit emprenedor, la curiositat. Això són les competències del segle XXI. I, en principi, hauríem de posar les bases de la formació contínua, ja que vivim en una societat del coneixement, en una societat i en una economia del coneixement. Per tant, necessitem un aprenentatge continu al llarg de tota la vida. Per tant, no només estem fent les coses convencionals o faríem les coses convencionals com hem fet fins ara, sinó que fins i tot volem anar molt més enllà. I aquest és el nostre programa per la innovació. I una tercera raó d'aquesta innovació són els principis d'aprenentatge. Aquests principis d'aprenentatge basats en proves són molt exigents i, per tant, demanen que hi hagi un canvi de direcció també cap a la innovació. L'aprenentatge, i aquesta és una opinió compartida per la majoria dels països, s'ha de basar en la innovació. La innovació és fonamental. I una altra pregunta: per què entorns d'aprenentatge? Jo crec que aquesta és la raó fonamental. Nosaltres entenem que l'aprenentatge és un fenomen d'acumulació,
en certa manera és un fenomen de contextualització, l'aprenentatge es fa en un context concret i des de la perspectiva de l'aprenent o de l'estudiant hem d'aprendre en un sentit holístic i nosaltres pensem que la noció d'entorn d'aprenentatge ens ajudarà a allunyar-nos una mica de la fragmentació típica de l'educació i ens ajudarà a capturar, a entendre de manera holística, és a dir, de manera extensiva el conjunt. Nosaltres pensem que la tecnologia també ens farà repensar les possibilitats de l'aprenentatge, perquè ara tenim una tecnologia més o menys econòmica que ens permet, per tant, repensar en aquestes possibilitats, tot i que, en general, nosaltres pensem que encara hi ha molt per fer perquè aquest potencial tecnològic s'integri totalment en els nostres entorns d'aprenentatge. Tot i així, pensem que és una opinió generalitzada i que això ens ha fet veure els reptes que tenim des d'una altra perspectiva. I en tercer lloc, independentment de la importància que tinguin les escoles, i jo confio molt en les escoles perquè crec que són institucions crucials, està clar que estem parlant d'un aprenentatge que no sempre es produeix en un entorn escolar. Pot ser, per exemple, entorns familiars d'aprenentatge, pot ser un entorn d'aprenentatge híbrid, acabo de redactar un informe sobre aquest tema. Per tant, institucions que no necessàriament són les institucions escolars formals, sinó altres contextos que ens permeten entendre la complexitat del que és l'aprenentatge a les nostres societats actuals. Això és el que, en la nostra opinió, ens porta a parlar d'entorns d'aprenentatge i no tant d'escoles per se o en si mateixes. Aquí podeu veure potser un gràfic o un marc una mica simplista, i de fet ho és una mica. Tenim el sistema, a la part de dalt de la piràmide, després tenim l'escola, tenim l'aula, el professor i l'aprenent. És un marc molt típic, no només en els debats quotidians diaris sobre l'educació, sinó fins i tot en la recerca més sofisticada. Aquest marc és el marc que defineix els programes i que és el referent de les nostres preguntes. Nosaltres pensem que aquest marc potser de vegades pot ser una mica confús i per això pensem que s'ha d'anar una mica més enllà d'aquest marc tan rigorós o tan estricte, tan vertical, si sobretot volem centrar-nos en l'aprenentatge. Primer, aquest marc s'expressa en termes d'estructures institucionals, sistemes, escoles, aules, i no ens parla realment de com s'organitza l'aprenentatge. Ens parla d'institucions, d'instal·lacions, d'organitzacions, i nosaltres pensem que li hem de donar la volta, l'hem de capgirar. Tot això és molt important, però també hem de començar a pensar en com s'organitza l'aprenentatge i com això funciona en diferents institucions i en diferents organitzacions. Per tant, una primera raó per la qual nosaltres pensem que aquest marc tan senzill potser no és tan útil quan pensem en l'aprenentatge és que no se centra suficientment en l'aprenentatge en qüestió. Una segona raó és que assumeix que les institucions i els acords institucionals que tenim ara són els millors de cara al futur. Comencem amb les escoles, amb les aules, i estem convençuts que seran el marc més rellevant de cara a organitzar l'aprenentatge i, per tant, desencoratja les innovacions. És a dir, que no parla prou de la innovació, no permet l'aparició d'alternatives innovadores. I potser el que encara és més important que aquestes dues raons que acabo d'exposar, quan parlem de l'escola, el sistema, el professor, el mestre, l'aprenent, això és un concepte massa individualista.
s'hauria de començar a pensar en termes diferents i s'hauria de començar a pensar en competències o conjunt de competències. És a dir, el resultat de la col·laboració dels professors o de la col·laboració dels aprenents. Per això nosaltres creiem que la noció d'entorn d'aprenentatge i l'enfocament més holístic són fonamentals. Per tant, el fet que no estigui suficientment centrat en l'aprenentatge, que no es basi suficientment en la innovació i que no sigui prou holístic, tot això ens porta a mirar més enllà d'aquest marc de referència tan simplista i ens porta a pensar en organitzar l'aprenentatge d'una altra manera. Això em porta a la segona part de la meva conferència, sens dubte la més important, que té a veure amb la creació o amb aquest projecte de creació d'entorns d'aprenentatge innovadors i dels principis de l'aprenentatge. No parlaré gaire sobre el projecte, només us diré que és un projecte que intenta, des d'un punt de vista internacional, recollir informació sobre la pràctica, el lideratge i la reforma a través de l'anàlisi i l'intercanvi, és a dir, que hi hagi un intercanvi i una anàlisi dels materials per a totes les persones interessades en el tema, els que són professors, els que són experts, els que lideren escoles, els estudiants, els pares, tots els que estiguin interessats en aquest tema, sisplau, digueu-m'ho, perquè estic disposat a intercanviar tots els nostres materials. També per aquells de vosaltres que treballeu en el camp de la política, aquests materials estan a la vostra disposició, perquè nosaltres realment volem apuntar els actors principals de tot el procés. Per tant, hem centrat la nostra recerca en l'aprenentatge, primer. Després hem fet una recopilació de casos d'innovadors, de casos d'escoles o de mètodes innovadors. I en tercer lloc, hem intentat veure com es pot fer créixer i com es pot recolzar aquest aprenentatge innovador. La nostra manera d'organitzar el projecte potser no és especialment interessant, però penso que l'enfocament que hem decidit adoptar, on combinem la recerca amb els exemples que han de ser una font d'inspiració i després tractar d'ubicar tot això en un conjunt d'estratègies per poder anar enllà dels casos aïllats i individuals i tenir un enfocament més sistèmic, penso que aquesta metodologia és una metodologia molt poderosa. I, de fet, fins ara hem obtingut uns bons resultats que ja han estat publicats sobre el tema de la recerca en aprenentatge i ara estem intentant digerir els 125 casos d'innovació que hem analitzat i la informació recollida per diferents organitzacions. La veritat és que això també és un altre gran èxit del nostre projecte perquè hem intentat implicar moltes organitzacions, molts països, per tal que no sigui només un club d'uns quants que hi volen participar. Nosaltres hem intentat anar més enllà del que podria ser un petit nombre de països. Bé, doncs aquest és l'enfocament que hem adoptat i la nostra primera publicació és aquesta que veieu a la pantalla i estic encantat de poder incloure-la aquí. L'OCDE no és especialment coneguda per ser atractiva des d'un punt de vista visual. Segurament molts penseu que els informes són avorrits, doncs per una vegada hem canviat i hem fet una portada que resulta atractiva i interessant i que aporta una mica de frescor. Hem aconseguit també reunir alguns dels experts líders en el tema i la veritat és que he de dir que hem tingut grans investigadors d'Europa i d'Estats Units que han contribuït a la creació d'aquest marc de referència. Per exemple, hem tingut a Monique Bocards sobre el tema de les emocions, que va contribuir a col·laborar amb un capítol, després sobre Technology and Learning, tecnologia i aprenentatge, un representant de Califòrnia, Mayer. Després també hem tingut Jim Splane,
És a dir, hem aconseguit tenir veritables autoritats per ajudar-nos a fer dues coses, a digerir grans blocs d'informació i de dades per poder reduir-les a una escala que es pugui realment manipular i gestionar, i que ens han ajudat també a crear aquest marc de referència. I he de dir que el capítol final d'aquest informe, que serien guies pel futur o consells pel futur, hem intentat crear un fil conductor transversal entre aquestes anàlisis diferents que hem fet en el projecte. Això és el que trobareu en aquest capítol final de Future Directions, que us presentaré d'aquí uns minuts. Per tant, tota aquesta recerca, la feina de tots aquests investigadors, una part molt teòrica, d'altres molt més pràctiques, com per exemple els capítols sobre tecnologia, sobre aprenentatge i famílies, etc. Tot això es resumeix en 7 principis que haurien de ser la base d'aquests entorns d'aprenentatge. I pensem que els 7 factors són importants. El primer: es tracta de convertir l'aprenentatge en quelcom de central. Molts pensen que no hi ha res més a dir, que això és evident, però nosaltres creiem que s'ha d'insistir sobre aquesta qüestió, que l'aprenentatge s'ha de convertir en el centre de totes les institucions educatives. És a dir, entenem per això fomentar el compromís i trobar una sèrie d'estratègies que els aprenents entenguin com a aprenents. És a dir, que l'aprenentatge sigui un exercici conscient per part d'aquests aprenents. També penso que hi ha una imatge molt comuna sobre la naturalesa social de l'aprenentatge. És una imatge mental que tots tenim. Segurament és un exercici privat i un exercici una mica ocult o amagat, però és evident que l'aprenentatge és quelcom que és molt social. Depèn de la interacció, depèn de la negociació, depèn de la interpretació, també feta per l'entorn. I sovint la forma més eficaç d'aprenentatge és la col·laboració, és el treball en equip, no sempre. De fet, també hi ha un paper important per l'estudi personal, l'estudi autònom, però també és molt important reconèixer que l'aprenentatge és un fenomen social i basat en la col·laboració. El paper fonamental que juguen les emocions en l'aprenentatge és un altre punt que cal recalcar. I quan parlem d'emoció, parlem de satisfacció, parlem de gaudi d'aquest aprenentatge, si veiem la part positiva, i si veiem la part negativa podria ser el sentiment de trobar-se perdut, l'ansietat o l'angoixa quan les coses no s'entenen. No estic parlant aquí de ser un profe o un mestre amable amb els estudiants, tot i que evidentment és millor ser agradable amb els estudiants. No és que digui que hem de ser dolents o desagradables amb ells, però estic dient que l'aprenentatge eficaç requereix que la gent es vulgui comprometre amb l'aprenentatge, se senti realment interessat i motivat. Ja sabeu que a les escoles, als debats sobre l'educació, sovint aquestes emocions es deixen una mica de banda i s'insisteix molt més en el desenvolupament cognitiu, en les normes, etc. Doncs jo estic parlant de l'altra cara de la moneda, la part emocional, i pensem que és molt important entendre-ho. Els altres dos factors us els mostro junts perquè, en certa manera, són dos factors que van de la mà i crec que són un dels aspectes més interessants de la nostra recerca. Aquests entorns de l'aprenentatge han de ser molt sensibles a les diferències entre els individus, entre els aprenents. I, evidentment, en aquest sentit,
cal tenir en compte el background d'aquests aprenents, les seves experiències prèvies, els seus valors previs, és a dir, la motxilla que porten aquests aprenents, perquè això, aquestes diferències individuals, personals, marquen la diferència. Nosaltres pensem que això també ha d'anar acompanyat de una certa exigència de cara als aprenents, però hem d'exigir esforços per part d'aquests aprenents, però no podem tampoc exagerar aquesta pressió. Sí que els hem de reptar, però no podem deixar que se sentin perduts, perquè el problema és que quan aquests aprenents se senten perduts ja no aprenen. Però la recerca també, com deia, ens mostra que la pressió excessiva no sempre funciona. Per tant, s'ha de ser exigent, s'ha de reptar aquests aprenents, però d'altra banda s'ha d'evitar exercir una pressió excessiva sobre aquests aprenents. Aquesta no és la manera de fer les coses bé. I l'avaluació. L'avaluació és una part crítica de qualsevol entorn d'aprenentatge, de qualsevol sistema educatiu. Realment és molt important saber què està succeint, qui està aprenent, qui no està aprenent, però el paper fonamental de l'avaluació és que aquesta avaluació ha de ser coherent amb els nostres objectius i fites. Per tant, jo us parlava abans de l'aprenentatge en profunditat, us parlava de competències pel segle XXI. La pregunta és, els nostres règims o sistemes d'avaluació realment estan intentant captar tot això? Realment tenim un sistema d'avaluació que és un sistema que ens permet valorar el nivell de compromís, que ens permet d'avaluar les diferències individuals i de reconèixer les diferències individuals dels nostres aprenents? L'avaluació és un punt fonamental, però realment l'avaluació ha d'intentar insistir sobretot sobre el feedback formatiu. El feedback és essencial. I finalment s'han d'establir connexions. Nosaltres parlem en el nostre informe de la horizontal connectedness, és a dir, establir connexions entre qualsevol episodi educatiu i els grans conceptes que intentem desenvolupar, les grans nocions sobre les quals volem que els aprenents tinguin una comprensió. Hem de veure si, per tant, estem assolint aquest objectiu. Hem de veure si estem ensenyant fets concrets d'una manera fragmentada, aïllada o no, si estem en canvi establint les connexions i lligams adequats entre diferents disciplines, entre diferents matèries, estem treballant prou en projectes que realment tenen aquest enfocament transdisciplinari o multidisciplinari i que realment es corresponen amb situacions del món real, situacions realment existents i no pas situacions artificials que de vegades creem a les nostres assignatures. I som capaços de crear el vincle entre l'aprenentatge que es fa a l'entorn escolar i el que es fa fora d'aquest entorn escolar? Aquests són els 7 principis fonamentals i sabem que tot això composa un programa molt exigent, perquè no es tracta de triar els que més ens agradin, el que volem és aconseguir-los tots i fer-ho alhora. Nosaltres hem reexpressat tots aquests principis amb un llenguatge potser amb el qual estareu més familiaritzats i en certa manera són les nostres conclusions. Podem caracteritzar aquests principis com principis centrats en l'aprenent, però cal insistir que una aula, una escola, un programa centrats en l'aprenent no implica una contradicció
amb el paper fonamental que han de tenir els professors. Nosaltres pensem que sense bons i grans professors serà molt difícil tenir un entorn d'aprenentatge centrat en l'aprenent. I segon punt, tot això també està relacionat amb un bon disseny, amb una bona estructura. Si parlem d'aprenentatge en grup, si parlem d'un aprenentatge basat en la recerca, tot això requereix dels professors tenir un gran repertori de possibilitats, de dissenys diferents i estructures diferents. Per tant, estem parlant d'un gran nivell de professionalitat i jo crec que això és l'únic que ens permetrà crear aquests entorns d'aprenentatge també molt personalitzats, per tal que hi hagi una sensibilitat cap a les diferències individuals i uns entorns que també permetin donar un feedback personalitzat, fet a mida de cada aprenent individual. Aquests entorns d'aprenentatge han de ser inclusius, és a dir, com deia, han de ser sensibles a les diferències individuals i de grup, de manera que no perdem ningú pel camí, perquè hem de ser inclusius, perquè volem que tothom se senti compromès, i també l'aprenentatge és social, com deia. L'aprenentatge és molt eficaç en grups, i per tant val la pena també que hi hagi comunitats d'aprenents a les escoles i al voltant d'aquestes escoles. Aquests principis, per tant, així els hem reexpressat en termes educatius o reformulat en termes educatius més clars. I per anar acabant, disposo encara de 10-15 minuts, em diuen. M'agradaria, ja que he parlat de l'entorn d'aprenentatge, m'agradaria parlar una mica més sobre aquests entorns d'aprenentatge en el seu context concret. Ja he dit que l'aprenent és el centre i nosaltres realment pensem que això és crucial, però els aprenents s'han d'entendre o comprendre en termes de la interacció que es crea entre els professors, i ho he posat entre cometes perquè no necessàriament aquests professors han de ser els professors qualificats habituals del sistema, poden ser els artistes, poden ser els experts, poden ser altres estudiants, poden ser els pares, etc. De vegades, per exemple, en certs entorns d'aprenentatge és interessant l'aprenentatge entre iguals. Per tant, la importància de la interacció entre aprenent i professors i recursos, com per exemple els espais o recursos tecnològics, recursos digitals, materials educatius, i la interacció amb els continguts també, el tipus de coneixement, el tipus d'habilitat. Nosaltres podem veure molts entorns d'aprenentatge on intentem introduir aquestes competències del segle XXI, les qüestions com, per exemple, la sostenibilitat, el valor de la ciutadania, etc. Tot això forma part del contingut. Per tant, la interacció o la barreja de totes aquestes activitats d'aprenentatge i les pedagogies. Aquests entorns d'aprenentatge complicats i exigents ens han de portar també a tenir una comprensió molt àmplia del lideratge, perquè estem parlant d'un aprenentatge que canvia i per tant estem parlant de dissenyar i redissenyar. I en aquest sentit, el concepte del lideratge, i estem treballant ara amb la Fundació Jaume Bofill, i en aquest sentit estem intentant veure què significa en aquest tipus de context el lideratge, quins són els ingredients i les pràctiques fonamentals. Per tant, jo crec que la noció de lideratge, d'aprenentatge, és una noció fonamental en aquest tipus de context. I tot això ens porta a diferents tipus d'aprenentatge que nosaltres podem avaluar, que podem mesurar de diferents maneres i n'hem de ser molt conscients.
hem de disposar o recopilar tota la informació possible sobre els entorns d'aprenentatge. Hem de saber què és el que s'està fent i està succeint en termes d'aprenentatge. I en aquest sentit hi ha d'haver un feedback d'aquesta informació cap als professors, cap als estudiants, però també cap als líders d'aquest aprenentatge. És a dir, la informació crítica del que està succeint no només ens permetrà fer una avaluació formativa a l'aula, sinó també que es tracta d'entendre la pròpia organització. Per tant, aquests entorns d'aprenentatge poderosos o potents aplicaran els 7 principis en aquesta interacció entre aprenents, professors, recursos i continguts amb aquestes activitats i pedagogia, aquests 7 principis que us he comentat abans. L'innovació la tindrem perquè ens ajudarà a replantejar els components principals i els processos principals de l'aprenentatge. Constantment hem de generar informació, hem de poder així crear un lideratge d'aprenentatge que estigui constantment informat. Per nosaltres aquest marc és un marc molt més convincent. Quan parlem d'aprenentatge, quan parlem d'aprendre al nivell micro, perquè aquest nivell ens interessa molt, després en una altra transparència us parlaré dels altres nivells, però a nivell micro sovint pensem en l'aula, en el professor, en l'aprenent, perquè això és important, però crec que hem de tenir un model més centrat en l'aprenent si realment hem de centrar-nos també en l'organització educativa en un sentit més ampli. I per tant aquest és el marc amb el qual nosaltres estem treballant, un marc que defineix aquests entorns d'aprenentatge. Nosaltres pensem que és molt important tenir aquest nivell micro, en aquest sentit ens hem fixat en diferents estratègies, rutines, modalitats organitzatives que han de permetre que aquestes institucions educatives, que aquests entorns d'aprenentatge treballin en col·laboració. És a dir, que hi hagi una col·laboració entre l'entorn institucional i l'entorn d'aprenentatge. Nosaltres sovint veiem que les escoles poden funcionar com a sistemes de rebuig de determinades ambicions, perquè tenen certs interessos que no coincideixen necessàriament amb els interessos dels aprenents. Es tracta que hi hagi una col·laboració entre els dos. Ho hem fet amb casos pràctics al Japó, a Hong Kong, on hem pogut comprovar que intenten conciliar aquestes dues posicions per tal que hi hagi sinergies a nivell micro i no que les organitzacions suposin constantment o refutin constantment el que és un entorn d'aprenentatge. A nivell més nuclear, nosaltres pensem que és molt important mirar-ho tot, malgrat tot, des del punt de vista de l'entorn. Molt més des del punt de vista de l'entorn que no pas des d'aquest nivell nuclear o individual. Evidentment, cal entendre aquest nivell micro, aquest nivell atòmic o nuclear, com l'anomenem nosaltres, però nosaltres creiem que un marc més sistèmic és més útil per entendre que aquestes activitats molt micro en el fons estan directament relacionades amb els entorns d'aprenentatge i els entorns institucionals. I aquest és el nivell que sovint nosaltres deixem de banda o menyspreem, és el nivell que anomenem meso, és a dir, la relació entre aquests entorns d'aprenentatge i la pràctica comunitària. Nosaltres pensem que aquesta creació de xarxes és fonamental, és crítica si volem que les coses canviïn a gran escala. I tot això, evidentment, no ens ha de portar a menystenir el paper de les polítiques
i de les persones que han de dur a terme les reformes. Però creiem que aquest paper s'ha de reinterpretar en termes de lideratge, veure com podem donar un lideratge al que estem fent, veure com podem crear les condicions, els incentius i les capacitats per realment desenvolupar entorns educatius que siguin dinàmics en relació amb aquests 7 principis que he descrit i concretament com podem promoure les connexions en aquest nivell meso, com podem aconseguir que les escoles, els centres escolars col·laborin, els educadors col·laborin. Jo crec que això sempre s'ha de fomentar. No només, jo crec que els canvis sempre se solen produir al nivell micro i realment no arribem allà on es pot realment crear o marcar la diferència. Per acabar, penso que hem de repensar l'aprenentatge, hem d'estar preparats per la innovació. Crec que també hem d'insistir o alimentar-nos de la recerca i de la pràctica per poder col·locar l'aprenentatge com a prioritat. Hem d'assegurar-nos que el que alguns anomenen el nucli tècnic, és a dir, l'entorn d'aprenentatge no estigui contraposat a l'entorn institucional o organitzatiu, i hem de desenvolupar sobretot el nivell meso, és a dir, aquesta educació d'escala, centrant-nos en xarxes i comunitats pràctiques. De moment encara no tenim molts resultats, espero d'aquí uns anys poder donar-vos resultats en aquest sentit, i hem de crear un lideratge a nivell del sistema per tal que es creïn les condicions i capacitats necessàries perquè aquest canvi es produeixi. No és sorprenent que als sistemes educatius els hi costi canviar. Sovint, l'utilització de les proves són una mica metàfores de com es fan els canvis, però canvis que no sempre són adequats. Constantment veig referències en les polítiques educatives a, per exemple, en el discurs internacional es parla constantment d'aquestes palanques, d'aquests levers que diuen en anglès. És a dir, és una mena d'enginyeria humana del sistema educatiu. Es parla constantment d'aquesta palanca de l'ensenyament. Jo crec que és una metàfora errònia. S'ha de pensar en concepte molt més orgànic. Però no és que vulgui ser filosòfic, és que realment la naturalesa dels sistemes d'aprenentatge és orgànica, però és molt difícil traduir tot això en termes polítics i en bona part tot té a veure amb la col·laboració. També hi ha molt de construcció o reforçament de capacitats i de crear els entorns propicis a que tot això es produeixi. I en aquest sentit, jo no crec que els canvis educatius siguin realment la pastanaga. No crec que es tracti tant de retallar els riscos, no crec que es tracti realment de delimitar tant el context que res en surti de mare. Jo crec que realment el sistema educatiu és molt més complicat que això. Però sóc conscient que no és fàcil, no vull menystenir el grau de dificultat i de complexitat que té tot això, perquè l'educació s'està convertint en una àrea cada vegada més present, cada vegada més palesa, i és una constatació que fem en tots els països de l'OCDE. En termes polítics, l'educació realment s'ha convertit en un dels temes fonamentals dels programes polítics de la majoria dels nostres països. Fins i tot ara que sabem que s'han de prendre decisions molt complicades a nivell de pressupostos educatius. Però malgrat tot, gairebé tothom reconeix que l'educació és un element fonamental dels nostres sistemes polítics. Sabem que és un àmbit molt present, del qual els polítics són
som molt conscients I també és un àmbit una mica polèmic. Jo crec que potser alguns dels consells, Joan, els podries trobar a la intervenció del Màrius, en el sentit que s'ha d'explorar la col·laboració, en el sentit que hem de buscar formes de desenvolupar la gestió dels coneixements en l'educació, perquè nosaltres en aquest sentit no som gaire bons en matèria de gestió de coneixements. I jo sé que sovint el que s'està fent és reinventar la roda I jo crec que hem de ser una mica més sofisticats, una mica més, hem d'anar una mica més en profunditat en l'intercanvi de coneixements I d'experiències. Crec que a més hem de ser potser més dinàmics també. Sovint això és difícil perquè sé que el sistema educatiu està molt fragmentat, però realment penso que tenim un conjunt d'acords institucionals I organitzatius que no es transformaran I transferiran amb facilitat. Estem parlant d'un canvi de perspectiva I d'enfocament que al cap I a la fi tindrà èxit perquè millorarà l'aprenentatge. I aquest és el títol de la meva presentació, crear entorns innovadors per poder millorar l'aprenentatge. I jo penso que l'educació s'ha convertit en un negoci global, amb tota la polèmica que això pugui comportar, que realment ho és de polèmic, però el que cal és entendre que tota aquesta innovació ens ha de portar un millor aprenentatge I crec que aquesta és la perspectiva. Més que pensar, aquests ho estan fent molt bé perquè són finlandesos, nosaltres no ho podríem fer mai I això no es pot aplicar en el nostre cas. Penso que la raó per la qual aquests canvis s'introduiran, permearan el discurs és perquè és una manera més adequada de pensar en l'educació per al segle XXI I penso que ens portaran a un aprenentatge més eficaç, a uns aprenents més compromesos, a un aprenentatge més en profunditat, aprofitar la recerca, pensar en la innovació, pensar en intentar fer una educació més a gran escala. I aquestes són coses que interessen tots els polítics. Ja sé que hi ha certes coses complicades, per exemple, l'avaluació formativa es pot veure com quelcom d'agradable I fàcil si comparem a l'avaluació més comparativa, però jo crec que la importància de l'avaluació formativa és fer que l'aprenentatge sigui més visible utilitzant I més factible, o sigui, també fer que aquest aprenentatge sigui més, estigui més obert al canvi I aquests clarament són els reptes, però jo crec que això acabarà passant. Crec que té raó quan identifica un paradigma coherent, sobretot si col·loquem d'una banda PISA I d'una altra banda el que jo he comentat aquesta tarda. En certa manera, aquestes dues vessants són molt coherents I cohesionades, però en la seva interpretació potser no ho són tant. Són coherents en el sentit que hi ha un esforç real per part dels que creen els instruments, d'intentar realment entendre algunes de les coses que ens preocupen. Hi ha una temptativa real d'intentar comprendre la interpretació que en fem, d'intentar comprendre com els joves poden per exemple, transferir coneixements davant de problemes no familiars, potser en canvi estem més limitats quan de la resolució més transversal dels problemes és un tema que està en els nostres programes, però sembla que els informes PISA encara no són gaire bons en aquest sentit. Per tant, realment sí que no podem dir que hi hagi una contradicció directa entre
dir que un país, una regió, un sistema està obtenint bons resultats en els informes PISA i està més preocupat per l'aprenentatge més aprofundit, per les competències del segle XXI, etc. Jo crec que el problema no rau tant en aquesta manera de mesurar o de comparar els resultats, sinó més aviat en com s'interpreten aquestes dues idees sobre què s'hauria de fer. Perquè sovint no necessitem els resultats PISA per arribar a aquestes idees. De fet, aquestes idees les trobem en mètodes d'assaig i error dels anys 50 i dels anys 60. Si la gent utilitza PISA per dir hauríem de tornar als bons vells temps, doncs us puc assegurar que això no és així. Realment s'hauria de fer una altra lectura dels resultats obtinguts. On jo crec que hi ha un problema és que a la gent li preocupa més obtenir bons resultats a les avaluacions que millorar l'aprenentatge. I crec que quan a la gent li preocupa més poder estar millor classificat en el quadre del PISA o a la taula de classificació del PISA que millorar l'aprenentatge, les coses van malament. Per tant, no es tracta tant d'intentar enganyar els examinadors del PISA, perquè si aquesta és la intenció, crec que és una visió una mica pervertida o errònia del que realment volem assolir. L'avaluació pot estimular el canvi? Jo crec que sí. I en aquest sentit sóc molt optimista pel que fa a enquestes com per exemple l'enquesta PISA. Ja us he dit que aquests informes no ens diuen com hem de canviar les coses, el que ens diuen és que hi ha raons per intentar canviar-les. I en aquest sentit jo crec que l'aspecte clau dels informes PISA des de la seva primera publicació al 2000 és que si ens fixem en els quatre aspectes fonamentals de l'assoliment i de la igualtat, els millors resultats són els que combinen les dues coses i segurament això és el que a nosaltres també ens agradaria imitar. I en aquest sentit, en aquest petit quadrant que combinen els dos, tenim els coreans i tenim els finlandesos. Per tant, sembla que hi ha alguns que aconsegueixen tenir totes dues coses, és a dir, obtenir molt bons resultats en aquelles coses típiques que són mesurades per PISA, reduir l'impacte del background social sobre aquests resultats. És a dir, no té gaire importància qui són els pares de l'aprenent en qüestió, això no serà gaire important perquè es podran obtenir igualment bons resultats. Per tant, un alt nivell de la igualtat, de l'equitat. I aquest és un argument molt important que va en contra d'aquesta saviesa tradicional que ens diu que sempre hi haurà una davallada del nivell educatiu si només es busca la igualtat social. PISA ens ha mostrat que això no és cert, perquè ha comparat sistemes educatius de diferents llocs i de diferents països. Les avaluacions poden ajudar a canviar les coses? Jo crec que sí, perquè poden crear l'argument per al canvi. Després, les interpretacions que faci la gent d'aquestes conclusions, això és una altra qüestió. Però perquè evidentment les interpretacions poden ser molt diverses, encara que les conclusions siguin les mateixes. I una altra pregunta, la pregunta que teníem aquí davant sobre la possibilitat de crear diferents models d'aprenentatge. L'aprenentatge d'igual a igual, jo crec que sí, que tots aquests els hem de considerar, però malgrat tot també penso, jo confio molt en la naturalesa social de l'aprenentatge dels nens a l'escola fins a una certa edat i crec que em sento molt a gust pensant que hem de posar les bases per la formació contínua
hem d'intentar insistir en l'intercanvi de les experiències educatives. Jo no vull en absolut acabar amb les escoles, perquè si realment hem posat aquestes bases educatives, haurem creat un desig d'aprenentatge que és quelcom fonamental, perquè siguem realistes, si no tenim gent compromesa, motivada, que es veu a ella mateixa com un aprenent, és molt difícil que hi hagi aquests entorns d'aprenentatge autònom. Cal tenir les eines, cal tenir l'experiència i cal tenir les bases clares, els fonaments d'aquest aprenentatge. Però si realment som capaços d'establir aquestes bases, aquests fonaments, evidentment jo estic molt a favor de que hi hagi models variats d'intercanvi d'experiències i d'aprenentatge autònom. Jo no sóc partidari de que la gent es quedi indefinidament a les institucions escolars. Hem de ser realistes i, a més, des d'un punt de vista econòmic també ho hem de tenir en compte, és a dir, aquesta idea de que ens hem de quedar en sistemes educatius per tota la vida, crec que això no va enlloc. Crec que el sistema educatiu ha de ser de qualitat i que després tenim un gran ventall de possibilitats de models educatius que es poden adaptar a les necessitats individuals, a les necessitats de cadascú i que s'adaptaran molt millor també al concepte de la flexibilitat. Com es pot crear aquest aprenentatge col·laborador entre els professors, si aquests professors no, potser no tenen aquesta intenció? És una mica també el que deia el Màrius. Aquests principis es poden també, evidentment, aplicar a la naturalesa pròpia de l'ensenyament, és a dir, als professors mateixos. I penso que per això hem fet aquest projecte, per intentar crear uns entorns d'aprenentatge col·laboradors i dinàmics, per intentar trencar aquests compartiments aïllats, per intentar posar fi al que deien antigament. Es tracta de fer visible l'aprenentatge, com deia John Huskins. Nosaltres el que volem, evidentment, és entendre al màxim la professionalitat dels docents i qualsevol interferència, qualsevol intromissió en aquest espai personal, alguns la veuen com un atac a la professionalitat docent, però jo crec que aquest és un enfocament erroni. Jo crec que com més professional és el personal docent, més està disposat a adoptar un enfocament col·laborador. Podem fer-ho? Jo crec que sí. I crec que la part més atractiva de l'aprenentatge serà intentar fer-ho cada vegada més. Jo realment crec que com més anem en aquesta direcció, sabem, per exemple, que a Finlàndia els llicenciats són alguns dels millors professionals i molts d'aquests millors professionals volen també ser professors, i això és perquè s'han creat els entorns d'aprenentatge que són estimulants, que són bàsics i positius i que fan que la gent vulgui treballar-hi. Perquè no és que siguem àngels, però sí que volem treballar en entorns que siguin segurs, que siguin encoratjadors. Per tant, centrar-nos en l'aprenent es tradueix en crear un entorn d'aprenentatge molt inclusiu i es tradueix, evidentment, en uns professors també molt implicats i compromesos. Jo crec que hi ha un veritable repte i alhora també hi ha una tendència a voler veure la lectura, la competència lectora, com una cosa bàsica. I en el fons són coneixements molt avançats els que es requereixen per poder llegir. Però pensem que la lectura és una habilitat bàsica i no ho és.
llegir, la competència lectora és un vehicle fonamental per l'aprenentatge avançat. I com podem incloure aquesta competència lectora en la feina que nosaltres fem? Per fer-ho, necessitarem en alguns casos un ensenyament directe, hi ha casos concrets d'estudiants, hem utilitzat a la nostra mostra 25 escoles del món i en alguns casos hem insistit molt en l'escriptura no de ficció. Per tant, cada matí podríem, per exemple, demanar als alumnes que fessin un programa de ràdio des de les seves escoles. D'aquesta manera aconseguiríem que els joves millorin la lectura, l'escriptura i que facin alhora quelcom d'innovador. Jo crec que hem de ser una mica prudents i tenir una mica de cura a l'hora d'utilitzar les paraules competència bàsica, competència avançada, etc. En molts dels exemples que hem recollit en el nostre projecte, molts d'aquests exemples i casos pràctics intenten fer això. I això també ens porta al tema de la gestió feble de l'educació. Com podem portar al capdavant exemples on això s'ha fet d'una manera més eficaç? Crec que serà molt difícil tenir unes receptes màgiques i generals que ens permetin integrar amb èxit a les famílies als programes educatius, però sens dubte el capítol sobre la naturalesa de l'aprenentatge a les famílies és un capítol una mica orientat cap als Estats Units, però la feina feta per Schneider i altres col·legues crec que és important i ens expliquen una mica com fer-ho. Jo crec que l'aprenentatge a partir de la pràctica, l'aprenentatge pràctic és fonamental, és crucial. I no es tracta tant de reinventar la roda, es tracta d'inspirar-nos en el que fan altres i sabem que hi ha molts exemples en aquest sentit. Pel que fa a la pregunta sobre les instal·lacions, l'arquitectura, etc., jo crec que l'espai d'aprenentatge és molt important. De fet, a l'OCDE tenim un programa que està dedicat concretament a això. I és difícil perquè és una d'aquestes àrees, quan us he posat el diagrama sobre els aprenents, els professors, els continguts, els recursos i la interacció entre tots, crec que en termes de recursos, l'ús de l'espai de forma efectiva, de forma eficaç i de forma imaginativa és molt important. Però alhora sabem que això també depèn de com aquest element interactua amb la resta, és a dir, com els professors utilitzen aquest espai, com s'organitzen els grups de treball, com s'organitza l'avaluació formativa, com s'utilitzen les tecnologies, per tant, és un dels factors, però sempre és un factor que està en relació amb tota la resta. Però sí que crec que és un punt important que cal considerar i ens hem d'allunyar una mica d'aquestes escoles concebudes o dissenyades d'una manera molt simplista, basades en diferents aules amb un passadís. Hem d'intentar evitar aquesta organització especial de l'educació amb portes tancades, que representen una càrrega per les nostres vides. Bé, sí que és cert que no he parlat ben bé de desigualtats socials, però sí que crec que alguns dels enfocaments en els quals ens hem centrat intenten tenir en compte, considerar les desigualtats socials. De fet, ens hem inspirat en aquestes desigualtats. En lloc de pensar que la innovació ha d'arribar quan ja tota la resta està resolta, perquè ja pertanyem a un barri de classe mitja i perquè tot això afavoreix l'entorn creatiu, nosaltres creiem que és a l'inrevés, que sovint en circumstàncies difícils, complicades, hem de fer coses innovadores per poder superar
ara els reptes. I com tot això ho podem compaginar? Bé, doncs és el repte al qual ens enfrontem i com és una cosa orgànica mai no tindrem una fórmula simple per contestar. Però és el que intentarem fer en el nostre proper projecte, aprendre de totes aquestes experiències de diferents països, de diferents sistemes i crear una xarxa internacional, una comunitat de pràctica de la qual vosaltres formeu part, feu part. Ja sé que és molt ambiciós, però la veritat és que em sento molt entusiasmat amb aquest projecte. Moltes gràcies.